Bé, ja saben vostès que cada dia, durant aquesta setmana i la que ve, fem entrevistes als candidats i candidates del Maresme per les eleccions al Parlament de Catalunya del 14 de febrer. Avui és el torn de la CUP i ens acompanya el senyor Andreu Montbrú. Molt bon dia. Molt bon dia. És el número 32 per la llista de Barcelona. Sí, senyor. Escolti'm, el que fem, preguntem a totes les persones que entrevistem aquests dies, és que ens valorin la gestió que s'està fent a Catalunya des del mes de març de l'any passat, que aviat farà un any, de la Covid. I això inclou des de les mesures per combatre-la des del punt de vista sanitari fins a les mesures per que l'economia no quedi afectada enormement, que ho està igualment, Clar, si parlem de crisi, més que de crisi pròpiament de la Covid, el que hem de parlar és d'acumulació de crisis, no? N'hem acabat de sortir de la del 2008 i ens trobem ara en una crisi múltiple, que és sanitària, que és econòmica, que és social i que és fins i tot també democràtica, no? De fet, és una de les pitjors crisis de la història del capitalisme i això fa que la maquinària, no? Aquesta maquinària deshumanitzadora molts cops, no garanteixi ni les condicions bàsiques materials de subsistència de la classe treballadora. De fet, això exemple, no? Aquest mateix dilluns a Premià de Mar, la gent autoorganitzada a través de la xarxa d'habitatge al Baix Maresme havia de parar un desnonament d'una propietat de la Caixa. I a més, aquesta crisi és alhora l'avantsala de la crisi climàtica que ens pot portar directament al col·lapse. Per tant, la situació és una situació que és greu, i no podem posar des de la CUP una bona nota a la gestió que se n'està fent. No podem posar una bona nota a l'estat espanyol. Vèiem, em sembla que era ahir mateix, com Espanya està a la cua de la inversió per fer front a la pandèmia, de la inversió pública. I tampoc podem posar una bona nota en el cas de la Generalitat de Catalunya. Els últims temps hem vist com des del govern es rebutjava el suport de diversos especialistes per fer front a la pandèmia i com, en més d'una ocasió, els dos socis han estat més preocupats per les picabaralles, per veure qui es penjava la medalla, per fins i tot deslleialtat entre els socis de govern, que no tant per fer front d'una manera col·legiada a la pandèmia. I sobretot el problema a l'hora de fer front a la pandèmia és que hi hem arribat amb uns serveis públics que són els que ens permeten realment salvar vides, que són els que ens permeten fer front a la situació de crisi social i econòmica, absolutament maltractats, arrossegant les retallades del 2008, fins i tot desmantellats. I sobre això podem posar molts exemples. Podem parlar de les residències. Hem viscut aquestes situacions terribles, en el cas de les residències, en el cas de Premià de Mar, Can Amell, més de 90 defuncions en una residència. Què hi ha aquí darrere? Doncs aquí darrere el que hi ha és deixar una de les etapes de més vulnerabilitat en mans del lucre privat. Una gran multinacional, Domus Vi, amb capital d'un fons d'inversió francès, que el que acaba passant és que ni les condicions laborals de les treballadores són les correctes, ni existeixen els protocols, ni existeixen els recursos necessaris per cuidar la vida. Tot això ens porta a fer una reflexió sobre el model que tenim pel que fa a les residències de les persones grans, com també del model sanitari que tenim en aquest país. Què caldrà fer de cara al futur? Ja no només d'ara mateix amb el tema de la Covid, que estem en una situació d'extrema urgència i evident i es va solventant com es pot, però cal pensar en el futur. Quin és el model que realment convé i què hi pot fer la Generalitat de Catalunya en aquests casos? Clar, el principal problema que tenim és que tenim una sanitat de doble xarxa, en què gairebé 2/3 de la sanitat d'aquest país estan en mans privades, principalment a través de concerts. Aquests dies, des de la CUP, el que reclamàvem és posar els 9.000 llits de la privada al servei de l'atenció pública. I això acaba provocant que, per exemple, el preu i el valor dels serveis sanitaris no coincideixin. Estem pagant 43.000 euros pels ingressos a la UCI, estem pagant 93 euros per PCRs a través de la sanitat privada, quan el valor d'això és molt menor. Per tant, el principal problema que tenim és que gran part de la salut en aquest país està en mans privades, està en mans del lucre. Nosaltres per això el que defensem és una xarxa sociosanitària pública i universal. I per tant, progressivament recuperar tots els serveis sanitaris a través de la Generalitat. Jo penso que aquesta és la qüestió fonamental que posem sobre la taula. I això no és cap excentricitat. Vull dir, hi ha països com Canadà,
en què no existeix la xarxa privada de salut, no? En què no hi ha ningú que faci negoci amb la salut, que això després el que genera és opacitat i el que genera són casos de corrupció, com el cas Bagó, no? Que hem conegut els últims anys, no? Vostè que crec que és del sector de l'ensenyament, podríem parlar també que hi ha una doble també via en el cas de Catalunya amb l'ensenyament. Hi ha l'ensenyament públic i després hi ha el sector privat, bàsicament concertat, tot i que també hi ha alguns exclusius purament privats. Com valoren vostès aquest model? Cap on caldria anar? Doncs exactament és el mateix. El que s'ha de fer és anar eliminant progressivament els concerts. L'escola concertada a Catalunya és la principal font de segregació escolar i l'únic que fa és mantenir l'estratificació social, no? Mantenir les desigualtats i alhora fa que l'escola pública, que és l'única que garanteix la igualtat, no? Estigui absolutament infrafinançada. No és ja que per fer front a la pandèmia no s'hagin reduït les ràtios fins a 15 alumnes per aula com es demanava o no s'hagin contractat els 40.000 docents que la majoria de sindicats reclamaven. És que hem estat fent les classes amb les finestres obertes, amb mantes. És que no s'estan cobrint les substitucions, no? És que no s'ha garantit ni tan sols els EPIs pel professorat, no? I per tant exactament el que reclamem des de la CUP és el mateix. Uns serveis públics i, per tant, l'eliminació progressiva de tot negoci sobre allò que és fonamental, que és la salut i l'educació. Les mesures per combatre la pandèmia ens han portat també a una situació insòlita en un país democràtic. No recordaven situacions de privació de drets des de l'època de la dictadura franquista i, en canvi, avui en dia tenim com molt assumit que no podem sortir del nostre municipi, que no podem sortir des de les 10 de la nit al carrer, que no podem fer trobades ni festes ni reunions. Vaja, tot un seguit de mesures que ara que no ens haguéssim pensat mai, no?, que les podríem viure. Com valoren des de la CUP aquestes mesures que d'una banda semblen necessàries però que també limiten extraordinàriament els nostres drets, no? Bé, des de la CUP nosaltres entenem que en una situació com l'actual, no? Una situació de pandèmia, l'acció col·lectiva, no? és essencial, no? I per tant cal una responsabilitat col·lectiva i calen una intervenció forta del sector públic. El que ens preocupa, evidentment, recordem, no?, aquestes imatges de militarització de la pandèmia en l'inici, no?, de comandaments militars dirigint les mesures. Això, evidentment, ens preocupa que s'utilitzi aquest pretext per eliminar, no?, drets fonamentals. Això és evident. Fèiem referència fa una estona al sector sanitari, com que el que fem és entrevistar candidats de la nostra comarca de cara a les eleccions al Parlament, doncs també tenim interessos de comarca, interessos de ciutat. Per tant, volem saber què en pensen d'alguns aspectes que ens toquen molt de prop. I en el cas de Mataró tenim un hospital, que depèn del Consorci Sanitari del Maresme, que sempre s'ha explicat que està infradotat econòmicament i que hi ha un deute històric de la Generalitat que no s'hi acaba de fer front. Hi ha hagut manifestos de tots els grups que formen part de l'Ajuntament, siguin de dreta, siguin d'esquerres, és igual, demanant, exigint aquesta dotació econòmica per l'Hospital de Mataró. Què cal fer des de la CUP? Quina seria la proposta i què és el que caldria fer? D'entrada, dir que nosaltres tenim una infraestructura hospitalària, en el cas de Mataró, que és una infraestructura potent, no? Tenim un hospital de segon nivell i, per tant, és un hospital que té 2 UCIs ara, que té serveis i permet fer intervencions que altres hospitals comarcals no poden fer i, per tant, tenim una bona infraestructura. El que passa és que va amb el fre de mà, no? Que la tenim infrautilitzada, que tenim una ràtio de metgesses i infermeres per pacient inferior en altres hospitals, que no tenim la capacitat de renovar els equips com seria necessari. Per tant, evidentment, s'ha de resoldre aquest infrafinançament crònic que s'ha convertit en acumulació de deute. Però recordo la qüestió, no? Una cosa és resoldre aquesta problemàtica concreta amb més finançament, que faci que no passi com ara, en què es formen metges i metgesses a l'hospital que després no troben un contracte i per tant se n'han d'anar a una altra banda. Això s'ha de resoldre, però a mig i llarg termini el que s'ha de fer és eliminar
qualsevol concert en la sanitat per tenir, com deia abans, una xarxa sociosanitària única, pública, universal. No? I, evidentment, també, si parlem de salut, apostar sobretot per l'atenció primària. No és innocent que l'atenció primària la tinguem col·lapsada i que es desviï l'atenció als hospitals, que és on hi ha més negoci. No? Per tant, reforçar l'atenció primària i també una mirada preventiva sobre la salut. No? I, per tant, salut comunitària, salut escolar, salut mental. No? És importantíssim posar també això sobre la taula. Seguim a la comarca, temes concrets nostres. El de la mobilitat és també un tema que s'arrossega des de fa dècades. De fet, tenim la primera autopista de l'estat espanyol que seguim pagant nosaltres el peatge. S'ha anunciat que de cara a l'estiu es deixarà de pagar, que aquí sempre hem dit que fins que no ho veiem no ens ho acabem de creure, perquè al Maresme ja estem escaldats amb tots aquests temes. Quina creuen que hauria de ser l'aposta per la mobilitat del Maresme? Tenint en compte, vostè que és de Premià, l'altre dia també es va fer, crec, una acció per passejar per la Nacional 2, és a dir, caldria també recuperar o convertir la Nacional en un carrer. Què cal fer amb l'autopista? Després hi ha un altre tema, que és també el de la infraestructura ferroviària. Tenim una via del tren que, depèn de quins sectors, ara s'estan fent actuacions a la zona de Mataró i Cabrera de Mar, perquè cada vegada que hi ha una llevantada afecta a l'estructura de la via fèrria, però també ens trobem que d'Arenys cap amunt només hi ha una sola via. Per tant, la mobilitat a vegades queda bastant restringida, no? Clar, aquí la qüestió clau és articular la comarca i, en general, tot el país a través d'una xarxa decent de transport públic. No? Per una banda, tenim, evidentment, no es pot allargar el peatge de la C32. Aquesta autopista l'hem pagat i repagat, i per tant, d'una vegada s'ha d'alliberar per poder redirigir el trànsit i apostar també per que hi hagin carrils de prioritat per al transport públic, per l'autobús, per exemple. Això permetria la pacificació de la Nacional 2 i que la interconnexió, convertir la Nacional 2 en una via cívica, que en diem, i per tant que la interconnexió entre pobles es pugui fer a peu i en bicicleta, i sobretot el que és essencial és la inversió en la xarxa ferroviària. És com tu deies, és una vergonya que per sobre d'Arenys tinguem via única, és una vergonya l'infrafinançament i els constants retards en la xarxa de ferrocarril, i això ha d'anar acompanyat també d'una reducció de les tarifes. El transport públic, quan parlem nosaltres de control sobre sectors estratègics i parlem del transport públic, vol dir que el transport públic ha de tendir cap a la gratuïtat i una xarxa d'autobusos interurbans que connectin amb el tren i que, per tant, permetin la mobilitat, articular tota la comarca a través del transport públic. Hi ha un tema que preocupa moltíssim, no només a Mataró, no només a la comarca, sinó arreu del país, que és el de l'accés a l'habitatge. I no només això, sinó que també afecta molts col·lectius, però també el de la gent més jove, que ara, amb tot això de la pandèmia, s'està demostrant que és un dels col·lectius més afectats, perquè no hi ha oportunitats laborals, molta gent acaba, no sé, una carrera universitària, o no cal que sigui una carrera universitària, però no troben un lloc de treball. És difícil emancipar-se, independitzar-se. Per tant, quines propostes fan vostès de cara a això, a l'accés a la vivenda, a una vivenda digna, sense haver de pagar les quantitats enormes que es demanen per la compra d'una vivenda o per un lloguer? Molta gent diu, escolti'm, pagar 500, 600 euros per un lloguer normalet, d'una vivenda normaleta, quan els sous moltes vegades no superen els 1.000 euros. Nosaltres parlem que el que és urgent és el rescat social. Hem sentit molt aquests mesos la dicotomia entre vida, entre salut i economia, i entenem que això és una falsedat. La contraposició entre aquestes dues coses donen el sistema econòmic capitalista en el que vivim, però no és una fatalitat. Podria ser d'una altra manera. I per tant, el que hem de començar és per un rescat social, i aquest rescat social, per superar aquesta situació en què tenim més de mig milió de persones a l'atur, en què la gent entre 16 i 24 anys són el col·lectiu que corre més risc de caure en la pobresa, que hi ha milers de persones que no han cobrat ni tan sols la prestació pel col·lapse del SEPE. Per superar aquesta situació, pla de rescat social. I això inclou, aquests dies en parlàvem, nosaltres proposem una renda bàsica universal, per tant, una prestació que cobri tothom de 735 euros, a partir, evidentment, d'una reforma profunda de la fiscalitat que gravi més el capital que no el treball, és a dir, al revés d'ara, i que aquelles persones de renda més alta, per tant, se'ls augmenti la pressió fiscal. Per una banda, la renda bàsica universal permetria garantir les condicions materials de tothom,
I després, evidentment, això ha d'anar acompanyat de polítiques d'habitatge. Recentment hem vist com el Constitucional tombava una part de la llei 24/2015, que garantia un lloguer social a aquelles persones més vulnerables. Doncs cal legislació per garantir el dret a l'habitatge. Cal també garantir la legislació de la regulació dels lloguers. I nosaltres proposem també l'única forma de resoldre la qüestió de l'habitatge és que hi hagi un parc públic d'habitatge, que nosaltres pensem que com a mínim hauria de ser el 12% del parc d'habitatge, i això, per començar, s'assoleix expropiant tots els pisos buits de grans tenidors per posar-los a lloguer social. I, evidentment, també per sortir d'aquesta situació cal un pla per tal de garantir el treball. I això es garanteix aquell eslògan, de repartim el treball i la riquesa. Això es garanteix reduint la jornada laboral i alhora blindant els salaris, augmentant el salari mínim fins als 1.200 euros. Per tant, per començar, per fer front a la situació de crisi econòmica, aquest pla de rescat social. Parlem ara de l'encaix Catalunya-Espanya, que en el cas de la CUP està clar que el que aspiren és a la independència de Catalunya, però com s'hi arriba a la independència de Catalunya? Es va aprovar d'una fórmula que era la del referèndum de l'1 d'octubre, amb una declaració d'independència frustrada. Què creuen que s'ha de fer? Perquè vostès crec que també parlen de que cal un referèndum, un nou referèndum, és a dir, la via unilateral quedaria aparcada i caldria un referèndum que caldria consensuar-lo, se suposa, amb l'estat espanyol. No necessàriament. Nosaltres ens mantenim en que només a través de la desobediència podem forçar l'Estat a acceptar el que és un dret, que és el dret a l'autodeterminació. En tot cas, aquesta setmana el que fèiem era un emplaçament a la resta de forces independentistes per tal de recuperar la unitat estratègica. I això passa, d'una banda, per l'amnistia, per aturar la repressió, i quan parlem d'aturar la repressió parlem també d'aturar la repressió des de la Generalitat de Catalunya. Hi ha fins avui en dia fins a 70 persones que corren risc d'entrar a presó per acusacions del Departament d'Interior controlat per Junts per Catalunya, entre elles el company Marcel de Badalona, que li demanen 5 anys i 9 mesos per manifestar-se. Per tant, aturar la repressió, això és una línia vermella per nosaltres, i després recuperar la unitat passa per situar un altre cop el conflicte en termes democràtics. Quan hem situat el conflicte en termes democràtics és quan hem avançat, i aquí nosaltres critiquem tant la solució màgica de la taula de diàleg. Una taula de diàleg en un marc institucional sense una correlació de forces no ens permetrà mai assolir l'autodeterminació, i critiquem també la proposta de la DUI perquè el que no podem fer és enganyar. Si no es va mantenir la declaració d'independència el 3 d'octubre amb tot el país mobilitzat, és enganyar la gent, dir que després de les eleccions es declararà la DUI. El que cal és reforçar les nostres forces. El que cal és aprendre'n de l'experiència d'aquests 3 anys, per tant, aprendre'n del que va passar a la Jonquera, aprendre'n del que va passar a l'aeroport, aprendre'n de la resposta a la sentència i, per tant, reforçar. Si volem un altre cop confrontar un nou embat amb l'Estat, que pensem que s'ha d'acabar resolent evidentment, a través d'un referèndum, a través de que el poble de Catalunya voti, no necessàriament acordat, el que cal és tenir la força per sostenir aquest embat. I això passa per un sindicalisme nacional i de classe, això passa perquè l'independentisme sigui present a tots els sectors de la societat catalana, això passa perquè tinguem la força per sostenir una declaració unilateral d'independència. Si l'aritmètica parlamentària després de les eleccions ho afavoreix i ho permet, vostès serien partidaris d'un govern format per les 3 forces independentistes. En algun moment s'ha parlat, des de la CUP, Dolors Sabater ho ha dit, per exemple, de la possibilitat d'entrar a formar part del govern. Un govern d'Esquerra Republicana, Junts i la CUP, no per aquest ordre necessàriament, el que vostès vulguin. Es podria entrar a formar part del govern? Seria la primera vegada. I, en tot cas, o donar recolzament a un govern d'aquestes característiques? Nosaltres el que hem dit és que la qüestió no està en el qui, sinó el què. El que tenim clar és que la CUP ha de ser una força decisiva, que quan la CUP ha sigut una força decisiva, aquest país ha avançat tant en l'eix social com en l'eix nacional. Nosaltres és evident que no participarem en cap mena de pacte de governabilitat en el qual hi hagi els qui han legitimat el 155, això és evident, i el que tampoc no participarem és en un govern que continuï en aquests 3 anys morts
aquests darrers 3 anys morts en què el que s'ha fet és més autonomisme i polítiques neoliberals. Aquí no ens hi trobaran. Si és per avançar novament en la confrontació nacional, en l'exercici del dret a l'autodeterminació, si és per avançar en el rescat social i també cap a un nou model econòmic, que posi la vida al centre, que impliqui la nacionalització de sectors estratègics, que impliqui apostar per l'economia social i solidària, per l'economia de cures. Aquí ens hi trobaran. Aquí ens hi trobaran i, per tant, disposades a assumir, a arribar a acords i assumir les responsabilitats que es derivin d'aquests acords per tal d'avançar tant en l'eix social com en l'eix nacional. No tenim temps per més. Andreu Montbrú, candidat a les eleccions al Parlament per la CUP. CUP, candidatura d'Unitat Popular i un nou cicle per guanyar? Aquest seria el nom de la candidatura? Exactament, a través de l'acord que s'ha assolit amb Guanyem i amb totes aquestes candidatures municipalistes que reforcen la candidatura de la CUP per ser un referent de l'esquerra independentista, anticapitalista, feminista, ecologista nacional. Molt bé, doncs el dia 14 de febrer veurem quins són els resultats i què se'n deriva de tot plegat i quina és la composició del Parlament i el govern que en sortirà de tot plegat. Moltes gràcies, senyor Montbrú. Moltes gràcies a vosaltres.